Definir es basa en reflexionar sobre el que hem après a la fase d'empatia. Definir consisteix en sintetitzar i identificar patrons temàtics. L'objectiu és trobar problemàtiques i oportunitats per poder concretar un repte de disseny motivador. Per definir, haureu de emmarcar i posar focus en el problema a resoldre. Utilitzar-ho de referència durant tot el procés. Inspirar el vostre equip i el vostre entorn. Definir un repte concret, però alhora prou ampli, ajudarà a estimular la generació d'una gran diversitat d'idees.